Avui vull compartir amb tots vosaltres la meva trajectòria, no? La meva trajectòria no és només com a investigadora, una persona que es preocupa molt per la tecnologia. No parlaré de la meva trajectòria d'aquests aspectes específicament, sinó que parlaré de la meva trajectòria més important com a professora. Aquests són alguns dels meus estudiants que han après juntament amb mi i m'ensenyen coses cada dia. I en els últims 10 anys m'han ensenyat molt. De vegades els estudiants són així, de vegades són adults, de vegades els meus estudiants són enginyers d'una empresa de tecnologia on treballo, i són els més complicats, aquests últims. Així que quants de vosaltres, quants són professors? Quants de vosaltres sou professors? Molt bé. Ja sé que és difícil ser professors en l'actualitat i sé que suposo que estareu supercansats. Gràcies per venir. I quants de vosaltres sou administradors o directors que treballeu a les escoles o gestioneu les escoles? Molt bé. I alguns que estan aquí per accident. Qui són els que estan aquí per accident? Molt bé, per lliurar-se de la pluja una mica. Bé, doncs avui vull compartir amb tots vosaltres el que m'han ensenyat els meus estudiants sobre l'aprenentatge i com utilitzo tot això per crear un entorn que ha transformat molt i m'ha transformat molt a mi com a docent, com a educadora. Tot comença amb una comprensió fonamental de que l'aprenentatge és quelcom molt, molt social, especialment pels adults. I quan estem aprenent, aprenem amb altres persones i aprenem millor quan decidim i escollim què és el que volem aprendre. Així que, per parlar del tema d'avui, doncs començaré no amb una resposta, sinó amb una pregunta. Vaig a començar amb una pregunta molt senzilla. Quina ha estat la vostra experiència d'aprenentatge millor d'aquest any? Vull que reflexioneu sobre això. Potser ha estat a una escola, potser ha estat en una sessió de desenvolupament personal, però potser no, oi? I què penso de les meves tres millors experiències d'aprenentatge d'aquest any? Doncs penso en coses que poden semblar molt estranyes si ho relacionem o ho posem en comparació amb l'aprenentatge tradicional. Per exemple, quan vaig conèixer a una persona a la biblioteca i em va ensenyar com utilitzar un nou programa d'ordinador que m'ajuda moltíssim a organitzar-me millor. També quan el meu home em va convèncer per fer tirolina. També quan la meva veïna em va ensenyar a cuidar de les meves roses i perquè es estiguessin tan maques. Doncs aquests són experiències d'aprenentatge, no? Que són socials, amb persones amb les quals confio, i són coses que jo he escollit i que vull aprendre. I això és el que em refereixo amb l'aprenentatge social. Quelcom que tu decideixes aprendre amb quelcom o amb una persona que tu confies i que t'aportarà una experiència que et donarà un valor afegit. I ja sé que la meva veïna no és una experta en tenir roses i en fer créixer roses precioses, però jo he confiat en ella i m'ha ajudat moltíssim a millorar. Així que avui vull parlar de l'aprenentatge. No és necessari aprendre d'un expert, sinó compartir coses. Tots tenim una experiència per compartir. Evidentment, els experts també tenen un paper a desenvolupar, són molt importants, però crec que ens hem de reunir com a adults, com a una comunitat d'adults, i veurem que hi haurà una revolució. Com és el que sentim sobre les aules, què sentim sobre els nostres docents, què sentim sobre els nostres estudiants, perquè l'aprenentatge professional hauria de ser tan social com les experiències diàries. Quan parlo d'aquests problemes als quals he de fer front, doncs són les mateixes tècniques les que utilitzo. Són les tècniques que utilitzo quan estic a l'escola, per tal que la meva aula funcioni bé. Però crec que, a més, és molt diferent
quan anem a l'aprenentatge professional o l'aprenentatge a les aules tradicionals, a les escoles, normalment té aquest aspecte, oi? Aquest de la imatge. Normalment ens diuen que hem d'anar a una aula, normalment el meu director de l'escola ens diu, mira, tenim una sessió d'aprenentatge professional aquest dia, estarem aquí, tu t'asseuràs a la quarta fila i escoltaràs, i ja està. I aquests hàbits, aquests costums, són difícils de trencar quan parlem de l'aprenentatge. A vegades, quan volem aprendre alguna cosa, esperem doncs, arribar a una aula, a seure, i la persona que està a l'escenari doncs, que faci una classe magistral, no? Però no, jo només tinc preguntes. Jo crec que quan més ens reunim, quan més comencem a fer-nos aquestes preguntes de forma conjunta, doncs podrem trobar respostes, perquè tots teniu experiències que jo no tinc. Vosaltres sabeu coses que jo no sé, i tots junts som molt més forts que sols. Així que hi ha un expert en aquest camp, el senyor Malcolm Knowles, que parla d'això. I ens parla de l'aprenentatge adult, de com aprenen els adults millor. I ell ens diu que són responsabilitats i relacions, i també ser autodirigits, ser autònoms. Hem de desenvolupar aquesta capacitat per responsabilitzar-nos cada cop més de les nostres vides i ser més autodirigits, ser més autònoms. Fa 7 anys, quan vaig començar aquesta trajectòria, doncs treballava molt amb aquestes investigacions del senyor Malcolm Knowles, i quan més el coneixia, doncs més frustrada estava. Cada vegada que tenia un desenvolupament professional era així, una sessió de desenvolupament professional era així. I pensava, com puc fer les coses diferents? Com puc fer que canviïn? Llavors estava a la meva aula i pensava, em sento molt aïllada, no? M'encantaria, doncs, estar amb tota la gent, no? Perquè quan estic amb els nens, estupendo, però després surto i què faig? Què faré demà per ajudar aquests nens perquè puguin aprendre el màxim possible? I vaig començar a reflexionar sobre el tema. Un amic meu, en una conversació, doncs, em va suggerir una cosa. Em va semblar una bogeria en aquella època. Em va dir, si vols noves idees d'aprenentatge, per què no mires el Twitter? I vaig dir, Twitter? Però allí la gent va anar al Twitter i la gent explica el que esmorzen o poses imatges de la teva vida diària, per què hauria d'anar al Twitter? I em va dir, no, però hi ha també professors al Twitter i has de seguir els hashtags adequats. Així que en aquella època, a l'any 2009, hi havia un xat de Twitter, no? I veiem en aquest mapa que hi ha dotzenes de xats, però en aquella època només n'hi havia un, que es deia el xat, no? Era l'únic. I era els dimarts a les 12. Així que els dimarts agafava el meu esmorzar, anava a dinar i seguia aquest xat. A les 12 a la 1, una hora. I els professors parlaven de diferents eines, links, idees, i pensava, uau, això és fantàstic, i no només això. Totes aquestes persones estan provant aquestes idees a les seves aules, i jo també l'estic provant a la meva aula. Així que vam tenir aquesta idea d'aquest hashtag. Vam fer els baby checks i vam fer un camp del Twitter, i el Baby Checks nosaltres el que fèiem era posar fotografies de Twitter, i es va convertir en una sensació total. Ara us mostraré un videoclip que ens mostra exactament com funciona això dels Baby Checks, com pensàvem sobre l'aprenentatge a través del Twitter, amb l'aprenentatge social, amb LEDcams i amb aquestes eines que utilitzàvem. The youngest members of Katie Zorzi's kindergarten class at Poff Elementary School in... Els alumnes més joves són aquests pollets. M'agrada molt tocar-los. Jo li dic Molly amb ulla, amb ella, és la que més m'agrada.
estan aprenent pues, com funciona la vida d'un pollastre. No només la ciència, sinó també com funciona. Els ensenyen disciplina i també escriuen coses, no?, que estan aprenent. Cada vegada estan creixent més. Aquesta idea jo la vaig aconseguir a través del Twitter, no? Aquesta idea dels baby chicks, de com tenia uns animals vius a la classe i ensenyar als nens a com cuidar-los. És fantàstic. Cada matí anem, veiem el Twitter i ens encanta. Els estan sortint plomes, per exemple. M'agradaria emportar-me-la a casa. No se la poden emportar a casa, però almenys s'emporten a casa experiències realment enriquidores per la seva vida. So that was a long time. Doncs això va passar fa molt de temps i algunes de les websites eren molt primitives, però tot va començar aquí. Veure quan emocionats estaven els nens, però no era només jo i aquestes altres professores, sinó tot el món veia aquesta experiència. I llavors vam començar a pensar, doncs potser fem altres coses, no? Podem establir connexions amb altres persones i seguir avançant. Així que aquest senyor, en Kevin, em va enviar un tuit una setmana després de veure el vídeo que acabo de mostrar-vos, i me diu: tenim un bar camp, podries venir, és gratuït. I vaig dir: bé, és gratuït, sembla molt interessant, fantàstic, anem-hi. En aquella època vivia a Filadèlfia, estava molt a prop de casa meu, així que quan hi vaig anar, quan hi vaig arribar, vaig veure això. Semblava supercaòtic. Quan havia anat a diferents conferències d'educació, doncs les persones anaven vestides de manera molt formal i tot estava com superorganitzat, molt tranquil, se sentia música de fons potser, però això era el caos total. Hi havia gent per totes bandes, tots reien, parlaven alt, la manera d'anar vestits també era diferent. I veiem aquests pòsters enormes, aquests suros enormes, i aquests suros estaven plens d'idees i de qüestions. Perquè la idea d'aquest esdeveniment era no només que la gent anés a prendre respostes, no?, sinó que la gent anés a fer preguntes, a fer qüestions i també dissenyar respostes a aquestes qüestions que sorgien. Veiem persones que comencen a escriure coses aquí al suro, el dia de l'esdeveniment, i una persona molt organitzada, que li agrada tenir el seu propi lloc, doncs sembla una mica estrany. Va semblar quelcom realment extraordinari. Però vam aprendre moltíssim i va anar avançant el dia i va funcionar a la perfecció. Va ser superemocionant veure com totes aquestes qüestions es van convertir en idees, en respostes, en recursos que no se m'havien acudit mai. I una cosa que em va sorprendre moltíssim és un comentari que va fer una persona. El món s'està movent tan ràpidament que si poso una proposta fa 6 mesos, aquesta tecnologia que utilitzem ara no es podia fer servir fa 6 mesos. O sigui que hem de respondre als reptes que se'ns presenten en aquests diferents aspectes i en el moment adequat. Així que vam començar a tenir aquestes idees. Hem d'oferir un valor, i per oferir un valor afegit hem de tenir unes bones preguntes, unes bones qüestions. No has de ser un expert en el camp, sinó que hem de basar-nos en la investigació, hem de confiar en aquests experts, però de vegades els experts no estan al teu costat. I podem compartir el que sabem, hem de compartir el que aprenem. Has vist aquest recurs, has vist aquesta eina? I convertir-nos en una comunitat d'aprenedors, de persones que aprenen.
I va ser quelcom que ens donava moltíssima energia, molt poderós. Vaig conèixer milers de nous amics que em van ensenyar en la meva trajectòria d'aprenentatge. Jo em sentia abans molt aïllada, com es deia, però això va ser una sensació completament diferent per mi. I vam pensar, això és una conferència fantàstica, ho hauríem de fer només pels professors, pels docents, pels educadors, perquè aquí vam tenir gent de tots els diferents camps. Ens podríem reunir i fer un esdeveniment com aquest per professors, perquè ser professor és molt dur, és molt complicat. I qui sap millor el que passa amb els nens? Doncs són les persones que estan en contacte amb els nens. Els educadors, els docents, els que estan amb ells cada dia, els que intenten solucionar els problemes. Així que vam fer 5 normatives, com si diguéssim, i són les 5 normes dels EdCamps, no? Coses que vam intentar provar quan vam fer el primer EdCamp. El primer era ser lliure, no? Bueno, mira, nosaltres obtindrem alguna donació, anirem a algun lloc que ens deixin, que sigui gratuït, a més, volem sentir-nos lliures. No, volíem ser lliures sense estar vinculats a ningú, no? Obert a tothom, també. I bé, si els iguals volien aprendre coses, doncs eren benvinguts. Si un membre del consell o un director de l'escola volia participar, cap problema, també. I ningú intentava vendre res, no? Allí no podia haver-hi cap distribuïdor, cap venedor de res. Moltes vegades als Estats Units, si vas a algun esdeveniment, tothom intenta vendre't alguna cosa. I nosaltres vam dir, no, nosaltres no volem això. Volem persones que només estiguin interessades pels estudiants, pels nens. La quarta norma seria una mica estranya, no? Us pot semblar estranya. I és que tothom pot oferir una sessió. Què vol dir amb això? Doncs que no hi ha presentacions amb diapositives, sinó que tu fas una pregunta al grup i després tens una conversació interactiva sobre aquesta qüestió. I algunes de les millors sessions d'EdCamp que hem tingut han estat les que són així, quan no hem parlat d'un tema específic, sinó que han començat a sorgir qüestions i preguntes. Així que la idea és que qualsevol persona es pot aixecar i compartir una experiència. Això canvia molt l'entorn. Tothom és responsable del seu propi aprenentatge a l'EdCamp. L'única persona responsable de no aprendre ets tu. I si l'única persona responsable d'aprendre, també ets tu. Així que si no funciona per tu, no passa res. A lo millor has tingut un mal dia. Però bé, són coses que passen. Hi ha moltes coses que podem escollir, hi ha moltes coses que poden passar, així que hem de seguir avançant. I la cinquena norma, que és molt important, és la norma dels 60 centímetres. Jo sóc una professora i aquesta norma és complicada per mi, perquè tota la meva vida m'han dit només has de marxar si hi ha un incendi o coses així. Però aquesta norma dels 60 centímetres dels dos peus ens diu que has d'anar cap a on vas. Una sessió que funciona per tu. Si una sessió no funciona per tu, doncs has d'anar a una altra, no? Però t'has d'esperar, no? Una certa quantitat de temps per veure si funciona per tu o no. I de vegades els rebedors o els rebedors tens unes converses fantàstiques, o els passadissos tens unes converses fantàstiques. Així que nosaltres no hem de ser egoistes, però hem de ser una mica egoistes en l'EdCamp, perquè si necessitem aprendre una cosa, doncs podem assistir a aquesta sessió. Però si aquesta sessió no ens interessa, hem d'anar a una altra sessió. I aquestes són les 5 normes que vam dissenyar. Vam fer el primer EdCamp al maig de l'any 2010, després de descobrir el Twitter, sense un pressupost, i nosaltres el que vam fer és mostrar amb guix a la gent com entrar.
I ensenyàvem a la gent la informació i així és com la gent va conèixer el nostre esdeveniment. L'espai que teníem era un edifici que, en teoria, havia de ser enderrocat al cap d'una setmana o així. Així que vam tenir un pressupost molt reduït. Vam fer una campanya publicitària a través de la website, a través del Twitter. També vam demanar a la ràdio, a les diferents emissores de ràdio que parlessin del nostre esdeveniment. I vèiem aquest pòster totalment en blanc, no sabíem si vindria la gent, aquest va ser el primer dia, teníem tots una mica de por. Vam esperar, i va semblar increïble, però la gent va acabar venint i van omplir aquest pòster enorme. I, evidentment, podeu veure que està tot ple de pòstits i això us indica que sóc professora de primària. El que volíem era que la gent omplís això de qüestions, d'idees, amb més de 100 docents que van venir un dissabte per invertir el seu temps lliure, la seva energia, intentant respondre a les qüestions que sorgissin. Va ser un moment superpoderós, superimportant per la meva vida. I jo m'he casat i el dia de la meva boda va ser fantàstic, però aquest dia va ser millor. Ho dic ara que el meu home no hi és. Doncs aquesta és una imatge que val més que 1.000 paraules. Panells, persones que seuen uns als costats dels altres, aquest pòster ple d'idees, persones organitzades en diferents formes. L'aprenentatge no tenia l'aspecte tradicional que hem vist a la diapositiva aquella anterior que us ensenyava. I, com deia, una imatge val més que 1.000 paraules, però a més, encara és molt més útil un videoclip. Aquí us ensenyo algunes imatges. Ed Camp is comfortable. It's motivating. Yeah, it's really cool. What does it mean in today's land? Què significa fer una bona investigació? És orgànic, és fer un creixement professional, no hi ha classes magistrals. Tothom contribueix. Quants de vosaltres esteu aquí? Sou professors. I l'objectiu, el propòsit, és reunir persones intel·ligents i compartir idees. Volem amplificar les idees de tothom i aprofitar-les. Hem vist un gran ventall de docents que venen de diferents escoles, de diferents comtats, de diferents ciutats, i això ens ha enriquit moltíssim sobre què és el que passa i què passa en el món de l'educació. M'encanta com s'integra la tecnologia. Ho pots veure a Twitter i ho pots veure el que passa en el teu taller i pots veure el que està passant als altres tallers. Fantàstic. Moltes idees per contribuir. I això són converses que necessitem tenir. Hi ha un compromís per part dels docents que assisteixen a aquests esdeveniments i convertir-la en una experiència superpositiva. Estic aquí per aprendre. L'EdCamp és una eina de desenvolupament professional supereficaç i també de desenvolupament professional. Crec que això pot ser un model per al desenvolupament professional personal de tots. També sobre diferents filosofies educatives, idees creatives, idees importants, és molt important. Bé, doncs, aquests són alguns vídeos, algunes imatges del primer EdCamp, el primer primeríssim. Ok. Doncs són alguns vídeos d'aquest primer EdCamp, com deia, no? Hem afegit so per fer-lo més impactant. Després d'aquest primer EdCamp, doncs va passar una cosa molt important que jo no esperava. Aquella nit, després de l'EdCamp, estàvem tots supercansats, superesgotats, i vam dir, bé, hem provat això,
Hem convidat a molts docents, a molts professors, hem fet moltes qüestions, moltes preguntes i ens ho hem passat molt bé durant el dia. Hem fet sessions, les hem dissenyat al matí, durant el dia les anàvem dissenyant, hem fet aquestes converses en què tothom de forma interactiva intentava respondre les preguntes, hem pres notes i bé, això és el que hem après. I no esperava que passés res, realment, després de fer aquesta publicació, però va començar a passar coses. El primer any vam fer 8 EdCamps i estàvem supersorpresos. Pensàvem que la gent no estava d'acord en que això fos una bona idea, però sí, molta gent volia organitzar EdCamps. Ei, voldríem tenir un EdCamp a Nova York? Necessitem permís? No, no, què va, feu-ho, cap problema, no necessiteu permís de ningú. Així que vam començar a fer un blog. No necessiteu permís, feu qualsevol EdCamp, els jocs on vulgueu, cap problema. I vam fer diferents reptes, vam animar a les persones a que facin aquests pòsters en blanc perquè anessin fent les sessions a mesura que anés avançant el dia, no? Així que després d'aquest primer any, després 8 EdCamps, a l'any següent un parell més, fins i tot a Finlàndia, sorprenent. El següent any, encara més, i després més, i més, i més. I ara ja he perdut el compte. Jo crec que tenim 6 o 7 als Estats Units cada dissabte. I jo segueixo el hashtag a Twitter i realment us invito a mirar el hashtag EdCamp Philly o el hashtag EdCamp i veureu molt ràpidament quin tipus de converses i quin tipus de qüestions es fan en els diferents EdCamps, però l'important és que aquestes qüestions potser no són les qüestions que vosaltres teniu. Vosaltres podeu tenir altres reptes, altres idees que voleu explorar, i això és fantàstic. Per això aquest model és tan poderós. És perquè és personalitzat segons les vostres necessitats. Així que, després de fer tots aquests EdCamps, vaig començar a pensar, doncs com podem fer que es reuneixin totes aquestes persones? Perquè molts d'aquests EdCamps passen de manera aïllada, no? I no sé qui els organitza. Així que vam començar a reunir aquest grup, l'EdCamp Foundation, la Fundació EdCamp, i el propòsit d'aquesta fundació és ajudar els EdCampers a reunir-se amb altres EdCampers, persones que assisteixen als EdCamps, que provenen de diferents parts del món, de diferents països del món. De vegades fem videochats, fem diferents tipus d'esdeveniments per reunir els docents, els educadors, els professors, perquè és molt trist ser un docent, tancar la porta de l'aula i sentir-te sol, aquest aïllament. Així que nosaltres volem estar segurs de que tots els educadors i tots els docents que necessiten ajut, doncs que poden trobar una resposta a als seus problemes. EdCamps, a més, té un impacte amb els nens. Sé que hi ha diferents formes de millorar la nostra manera d'ensenyar. Quan parlo amb un altre docent que té el mateix problema que tinc jo, doncs aconsegueixo tenir les millors idees i això és molt emocionant. Així que per mi hem vist un impacte supergran en estudiants, en els professors que van i que assisteixen a aquests EdCamps. Veiem aquest impacte. I ja des del principi hem vist aquest impacte sobre els nens. Hi ha moltes dades, intentem reunir-les i estudiar-les. Però una de les coses que més hem vist amb els estudiants és que els estudiants de vegades diuen als professors, mira, hem sentit coses molt interessants sobre això dels EdCamps, m'agradaria també acompanyar-te. Li diuen això al professor, no? Els direm EdCamps i van començar aquests EdCamps amb estudiants. No, sí, el que volem és que les escoles siguin millors, també hem d'escoltar els nens. Els nens
El que fan en aquests camps, en aquests STU camps, és parlar de les coses que volen aprendre, de les coses que volen veure a les, coses, a les seves escoles. I és una gran eina, això dels STU camps, això dels, dels camps pels estudiants. A l'estat d'Iowa, quan s'organitzen STU camp, fan un STU camp i fan un ED camp pels professors, de manera simultània. Així que d'aquesta forma gestionen les operacions d'aquests camps, dels ED camps i de les STU camps, i s'obtenen els millors beneficis possibles, perquè tothom vol participar en aquestes converses amb els nens de les escoles, no? I fan coses superinteressants, organitzen sessions, microespais, i parlen, comparteixen les coses que necessiten. És important escoltar les seves veus. Així que espero que, després d'escoltar tot el que és EdCamp i escoltar que és fantàstic i que hi ha un pòster amb idees obertes, que es pot parlar de qualsevol tema de forma superinteractiva, doncs que potser vosaltres també voleu provar-ho. I el 18 d'octubre farem el primer EdCamp aquí a Barcelona, el 18 d'octubre. Crec que serà el primer d'Espanya. I que diria que és el primer en aquesta regió, perquè no n'hem fet ni al Regne Unit. Així que m'encantaria que vinguéssiu i obtenir els vostres punts de vista sobre com interactuem amb els vostres nens i com podem millorar l'EdCamp. Perquè tothom té idees, no? Per què no provem això? Per què no fem això? I tot això fa que el model sigui cada cop millor i més robust, més sòlid. És quelcom que podeu portar a les vostres facultats, a les escoles, i podeu augmentar el nivell de compromís. I per què aquesta idea d'una persona molt boja, jo mateixa, s'ha convertit en un moviment, no? En esdeveniments, en cents esdeveniments? Bé, la resposta no ho sé, no estic segura. Jo crec que podria dir que hem tingut molta sort, no? Quan vaig escriure el blog, quan vaig tenir la idea aquesta al maig de l'any 2010, va ser l'any en què Twitter va despegar. Així que els professors, que no sabien com trobar-se els uns als altres, es van començar a trobar. Els professors abans no sabien com connectar-se amb altres persones interessades amb els mateixos temes que estaven interessats ells. Van utilitzar aquesta xarxa social. Twitter va ser un gran factor, no? I això es va convertir en una xarxa internacional de docents que fan coses fantàstiques. La segona raó és perquè als Estats Units passava alguna cosa en el nivell de docència, no? Teníem una política que es deia No Child Left Behind, i tots els professors tenien que establir unes directrius que seguir, i ens sentíem en aquella època que com a docents no podíem fer moltes coses, no? I volíem nosaltres dissenyar unes directrius específiques perquè érem nosaltres els que coneixíem millor els nens que van a les escoles, no? Hi havia uns problemes nous, volíem ajudar a altres persones que nosaltres podíem controlar el nostre aprenentatge i el nostre destí com a docents. Teníem quelcom a dir. I la tercera raó és que tots confiem els uns amb els altres, no? Si quelcom m'ha dit, això ho he provat a la meva aula, amb els meus nens, i m'ha funcionat, jo m'ho crec, confio en aquesta persona. En aquella època, cada vegada hi havia més tecnologia a les aules, anava entrant la tecnologia a les aules, i bé, moltes vegades no sabíem com utilitzar aquesta tecnologia. Recordo obrir el primer ordinador i dir, no sé com podem utilitzar-lo, aquests ordinadors que utilitzem, no sé com podem utilitzar-lo amb els nens, no sé, haurem d'inventar alguna cosa. Però crec que hi ha moltes innovacions tecnològiques que ens poden ajudar. I la investigació, a més, continua millorant, no? Però hem d'improvisar, de vegades, no? Amb el tema de la tecnologia. Així que un parell de coses més, no? He parlat amb tots vosaltres
que som aprenedors socials com a éssers humans i que, per mi, la meva trajectòria ha passat des de Twitter fins a EdCamp. I crec que hi ha alguns consells que puc donar-vos sobre l'aprenentatge social i com fer avançar en la nostra carrera professional i fer-la arribar al següent nivell. En primer lloc, hem de compartir, no hem de tenir vergonya de compartir. Jo sempre pensava, segur que hi ha algú que és molt millor que jo, segur que hi ha algú que sap més que jo d'això. I tenia com vergonya, no, de compartir les meves experiències i les meves perícies. Així que, evidentment, si jo comparteixo la meva experiència, obtenc també informació i feedback dels altres, i això fa créixer la meva experiència. Així que us invito a no tenir vergonya de compartir les experiències. També ens hem de focalitzar en l'entorn, no en el contingut del desenvolupament professional. Ens hem d'assegurar de que el contingut és flexible, perquè potser hi ha persones a la sala que volen explorar altres coses i tenen altres oportunitats. Així que podem crear un entorn obert, no? Que la gent se senti segura de fer qüestions. El contingut és molt important, la investigació és molt important, però si l'entorn és més obert, la informació es transmet molt millor. Després, el que hem de fer és acceptar els experiments, abraçar-los, per dir-ho d'alguna forma. I algunes persones diran, això no ha funcionat, això no funcionarà, però el que podem fer és dir, sí, val, no funciona, però podem fer un altre experiment i provar una cosa diferent, no? Hem de tenir un punt de vista i una mentalitat totalment experimental, no? Potser una reunió de la facultat o els últims 10 minuts d'una sessió que la gent faci preguntes. Podem aprendre a poc a poc i fer coses a poc, no? Amb l'aprenentatge social. Hem de trobar la nostra tribu, per dir-ho d'alguna forma. No ens hem de sentir aïllats, hem de buscar persones interessades en les mateixes coses que nosaltres, a través de Twitter, a través d'EdCamps, o les xarxes que quedem, les xarxes que es creen a través d'aquesta funda. Hem de buscar aquestes persones. Per això esteu aquí, per això esteu interessats, per això heu vingut aquí després d'estar tot el dia a l'escola. I l'última cosa que diria és compartir, compartir moltíssim. Perquè no sabem mai aquesta idea que compartim si serà important per a una altra persona o no. Fa un any no tenia ni idea, quan estava a l'EdCamp a San Francisco compartint una sessió sobre microespais, que ell em diria, jo vull organitzar un EdCamp a Barcelona, vine, organitzem un EdCamp. No tenia ni idea que això acabaria passant. I després de conèixer-lo, em va dir, sí, jo conec aquesta persona, aquesta altra persona també. Però tots estaven compartint molt, per això van sorgir les coses. Tots nosaltres som molt més importants que cadascú de nosaltres, no? En quant a l'aprenentatge i tenir un impacte sobre els nens. I això és només una peça d'aquest puzzle enorme, no? L'aprenentatge social és només una peça de la innovació, no? Però hi ha moltes coses més que són necessàries per fer-lo, aquest trencaclosques. I necessitem suport de la comunitat, necessitem suport dels pares. Són moltes peces d'aquest trencaclosques. I és un gran plaer que hi hagi tantes persones que estiguin amb mi, amb la meva trajectòria, amb la meva via, no? En aquest viatge. Gràcies per unir-vos a mi en aquest viatge i espero que tots vosaltres hàgiu trobat un valor afegit amb tot el que us he explicat i que us uniu. Moltes gràcies per haver estat amb mi. És un temps important que haguéssiu pogut estar amb les vostres famílies, amb els vostres fills, però heu decidit estar amb mi i és un gran honor per mi.
Així que si hi hagués alguna pregunta, o si voleu pensar sobre totes aquestes coses, o si voleu descobrir més coses, o voleu fer qüestions, doncs fer, ho podeu fer. Espero que sigui només al principi i no al final. La principal barrera és que la gent se senti còmoda amb el fet de que no saben de què parlaran, de què passarà el dia, no? Bé, com se suposa que he de venir si no sé de què es parlarà, no? I fer que la gent ho vulgui provar és probablement el més complicat, no? Hem intentat també fer migdies, doncs a les de 9 a 11:30, per exemple, a 11:45, i després vas a dinar, no? Són sessions molt més curtes. I també hem fet headcamps sobre temes específics, com a història, com a art. Però alfabetisme, per exemple. Però també és bo fer-ho completament obert, no? Perquè hi ha gent d'un background molt més ampli, no? Vindrà gent i s'acabarà organitzant en diferents subtemes, no? I bé, sobre el beta camp i com fer aquestes converses més profundes. Bé, tenim persones que es reuneixen durant unes quantes hores i que comencen aquestes converses i després segueixen aprofundint, i hem provat diferents models de tallers en què la gent es poden reunir i treballar sobre un projecte que va sorgir en un headcamp, i hi ha diferents formes de plantejar-ho, no? Quan fem un headcamp, hi ha moltes persones de la comunitat local volen continuar organitzant diferents plataformes digitals per tal de continuar treballant amb això, no? Les persones tenen aquestes grans idees i sorgeixen moltes coses, i com podem fer, com podem crear aquest espai per continuar aquestes converses i fer-les més profundes. Bé, ho fem de diferents formes, però la que funciona millor és que al matí hi ha com una reunió social, com si diguéssim. A NetCamp Philly tindríem de les 9 a les 9:45 una reunió. Llavors la gent va arribant, prenem cafè i pastes, la gent doncs es reuneix, comença a xerrar, comencen a sorgir idees, i comença el dia, no? Es comencen a posar les idees al pòster i al suro inicial. Però diríem que el 90% doncs es va omplint, no? Al llarg del dia. Bé, evidentment t'has d'acostumar al tema de posar pòstits i enganxar-los i tot això, però bé, és fàcil acostumar-se. Bé, és una forma de pensar totalment diferent, i de comprendre els valors que suposa compartir pràctiques. Crec que els professors estan més interessats en l'aprenentatge en iguals quan veuen coses noves, no? Per exemple, en les escoles on he treballat, no sabem quina és la millor forma d'organitzar microespais. Llavors els professors senten curiositat sobre tot això, llavors sí que estan interessats en l'aprenentatge entre iguals. Si trobem un tema innovador, crec que la gent estan més disposades, els professors estan més disposats a fer aprenentatge per iguals. Si els headcamps són una mica caòtics, sí, una mica al principi, no? I normalment hi ha molt de moviment, moltes converses, i crec que el més important, el que intentem fer, és ajudar la gent a que estiguin més còmodes. Bé, doncs aquí tenim el que parlarem avui, aquí tenim persones que han assistit a headcamps i expliquen una mica com funciona, els hi ensenyen la norma aquesta de poder marxar com vulguis. Hem vist, a més, que hi ha algunes persones que tenen diferents converses allí, no? Al propi headcamp, però ens hem d'assegurar i hem de garantir que tothom obtingui el que necessita. I una de les altres coses que sembla senzill, però també és molt important, són els mobles, no?, de la sala.
Si és com així, doncs la gent s'esperarà que hi hagi un escenari que algú faci una classe magistral. Però si el mobiliari està distribuït de forma diferent i les cadires distribuïdes en un cercle, doncs canvia la mentalitat, no? Sembla una conversació molt més informal i això ajuda moltíssim. Crec que és una conversa que se sol passar, no?, sobre els estàndards i, per ser honesta, bé, passa, no? Hi ha professors que diuen, sí, hem de seguir el codi estàndard, però estem aquí pels nens, no pels estàndards, pels codis, no? Així que intentem establir converses sobre diferents idees, no sobre la diversitat, sobre la literatura. Molta de la literatura dels Estats Units, tradicionalment, no ha estat molt diversa, no? I per això els nens no van a les classes d'art, no? Així que hem parlat molt del tema, sobre que els nens facin microespais, construeixin amb les seves mans. Sabem que satisfer aquests estàndards és important, com tu deies, però bé, com deia, hi ha diferents peces del trencaclosques, no? I podem aprofitar tots els punts del sistema i d'aquesta forma intentar bé aquestes converses que passin també en paral·lel amb converses diferents, que tinguin un impacte amb els nens. I si és un lloc sobre els educadors es reuneixen per estar en contra del govern i de les polítiques, doncs no, jo diria que no. La gent que volen anar a un esdeveniment com aquests volen que el sistema millori realment. I l'única forma de tenir un impacte en les persones i que les coses millorin és que tothom participi en les converses. Així que cada any, als Estats Units, tenim EdCamp US Department, que s'organitza allí a Washington, amb decisors polítics, amb professors, i tothom intenta fer, qüestionar preguntes, respondre preguntes, també per entendre què és el que està passant a les aules, no? I també parlar amb els decisors polítics i amb els que creen les polítiques, no? Els EdCamps ajuden amb això. En el Plan Tecnològic dels Estats Units, és un mètode que poden utilitzar els professors per comunicar-se als uns. Així que estem fent poc a poc coses. Aquestes pràctiques progressistes que tenen lloc aquí, hem treballat en llocs on jo em sentiria privilegiada perquè esteu per davant dels Estats Units. I crec que les AND Conferences han sigut molt populars i aquestes AND Conferences acaben de fer-se famoses als Estats Units, encara que aquí porten molt de temps. I l'única diferència entre una AND Conference i una EdCamp són les sessions. L'EdCamp s'han de construir en el propi dia, no? En el mateix dia, no? En aquell dia en què s'organitza l'esdeveniment. No volem que les persones... Volem que la gent se senti en un context més informal. I tenim moltes coses a fer. No hem arribat a tots els llocs on ens agradaria. I tenim un EdCamp a Mèxico, que s'organitzarà el mes que ve. I no passa tan ràpid com ens agradaria, però està començant a passar. Hem de treballar molt més per estudiar l'impacte que això té en els professors i que té també en els estudiants, en els nens. És difícil separar això és un impacte d'aquest programa, això és un impacte de l'EdCamp. De vegades és difícil, no? Què passa si fem això, si canviem aquesta variable? Hem de treballar moltíssim, hem de ser molt responsables, no? I hem de continuar millorant, com deia. I bé, i amb els primers resultats estem començant a compilar tota la informació, totes les dades, totes les coses que han implantat els professors i que han après als EdCamps. Veiem algunes millores qualitatives i moltes escoles ja ho estan acceptant també aquí, però és molt difícil per a algunes escoles als Estats Units. I sobre els pollitos, bé, és cert, però bé, aquella escola estava en una granja,
i aquests, pollitos doncs, van acabar a la, granja. Eh? Així que una situació molt especial. I és un, allí a Pennsylvania hi ha molts, moltes granges Amish i llavors ho van fer en una granja Amish. No ho podríem fer això en una ciutat, evidentment. Eh? Seria un entorn completament diferent. Bé, crec que tenim dos resultats, no? Dos lliçons apreses i que estan relacionades. En primer lloc, els professors involucrats en EdCamps, que assisteixen o són líders, intenten o es queden a la professió durant més temps. Als Estats Units, els professors estan com a professors 3-5 anys, però acaben amb una altra professió, degut als salaris o parcialment degut a que ser professor és molt dur. Així que, si els donem l'oportunitat de connectar-se amb altres persones, veiem que la seva carrera professional com a professors és més llarga, no? I crec que hem vist una relació forta entre aquests dos factors. Aquesta seria una lliçó apresa sobre els professors i el desenvolupament professional. I després, sobre desenvolupament professional, aquest valor percebut que als Estats Units tenim un sistema en el qual els professors han de seguir unes hores de desenvolupament professor per tenir el seu certificat, no? Així que hem fet un estudi en el qual hem preguntat a la gent quines són les seves experiències més valioses i hem fet aquest estudi amb cents de docents i sempre hem vist que els EdCamps són el número 1 o el número 2 per les persones que han assistit. Així que és un valor percebut. Hem d'ara començar a analitzar quines són les seves pràctiques i quin és el valor real, és el primer pas. I tenim un nou programa que li diem EdCamp Group Program, al qual les persones que tenen una idea que es pot implantar en un EdCamp, doncs se la pot escriure, si necessiten materials els hi donem aquests materials, i medim l'impacte que això té a l'aula en si. I veurem això com funciona. I això s'està fent. Tenim un altre any de marge per arribar a les conclusions. Així que hi ha molta investigació la que hem de fer per saber exactament i per ser responsables en l'ús de tot el que podem fer d'aquestes eines. En quant a l'administració, hem vist que són campions, perquè els agrada aquesta idea d'aprenentatge actiu i també els agrada la idea de que alguns professors que fan coses fantàstiques a l'aula i altres professors no ho veuen, no? Perquè estan a la seva pròpia aula, no? I això ho poden transmetre a diferents escoles. Hem vist que recolzen molt aquest model perquè es pot escalar molt fàcilment. No necessiten cap permís, no necessiten res especial. Decideixen fer-ho i ja està. Hi ha una pregunta més. Quins són els errors més freqüents en un EdCamp que fa que no funcioni tan bé? I think crec que hi ha dues coses que poden fer fracassar un EdCamp. Un seria sobreplanificar-ho, no? I tinc por que algú no escrigui res al pòster, al suro, vaig a escriure alguna cosa i llavors no funciona. Fa perdre aquesta emoció intrínseca. I la segona cosa que fa que fracassi un EdCamp és que quan les persones arriben i no tenen expectatives i les persones de forma els pots ajudar a sentir-se còmodes en aquests primers 15 minuts, mitja hora, i això pot canviar com funciona el dia. Així que has d'assegurar-te, sobretot, que hi hagi molta gent que expliqui durant la primera hora de què funcionarà. Això pot marcar la diferència moltíssim.